regidores, estimats companys, és un gran honor pel grup d'investigació Història de Sant Quirze fer el pregó d'aquest 2014. Persones, commemorem per no oblidar, commemorem per recordar i no ser oblidats. Avui tenim el privilegi de comptar amb la presència de la Coronela de Barcelona i tots junts fer un exercici de memòria històrica. Amb tots vosaltres, l'alferes abandonat a la Coronela de Barcelona. Bona tarda a tothom. Gràcies per haver-nos convidats. Consellera en cap, senyors consellers. Avui, tal com fa 300 anys, la gent de Barcelona ve de nou a les viles, pobles, llocs i ciutats de Catalunya per demanar el seu ajut. Des de Barcelona tornem a demanar de nou l'ajut de la gent de Sant Quirze del Vallès. La Coronela de Barcelona actual som una associació de reconstrucció i recerca històrica, la qual vol rememorar i recordar a tots aquells ciutadans de Barcelona que el 1714 van donar la seva vida en defensa del seu país i de les seves lleis. Som un grup de gent que ens apassiona el nostre país i que treballem en la seva recuperació, identificant-la sobretot en el regiment de la Coronela i amb les seves diferents uniformitats que corresponen cada color a un ofici diferent. Doncs, feta aquesta petita presentació, torno a demanar la vostra presència a Barcelona i el vostre ajut i donar-vos la gràcia per la vostra benvinguda. Des d'aquí el nostre reconeixement als homes i dones del nostre país que han lluitat i lluiten per aconseguir una societat millor i més justa. Avui, senyores i senyors, el nostre país ha recuperat l'esperit d'aquells homes i dones del 1714. 300 anys després, reivindiquem el fil uneix el que érem, el que som i el que serem. Érem. Les persones grans vam néixer durant la dictadura. Van ser uns anys de trista foscor. Aleshores va començar una època gris que va durar 40 anys. Per què de color gris? Perquè la policia que perseguia els vaguistes i els estudiants vestia de gris i la porra era negra. Les pel·lícules eren en blanc i negre, les monges i els capellans vestien de negre, els cotxes eren negres. Bueno, tots no, els taxis eren d'un altre color. Perquè no vèiem el sol. Sortint de plegar, sortint de la feina, anaven a fer hores extres un altre puesto. D'això dèiem hores extres. Hi havia estraperlo, dos paraules que avui en dia ja no existeixen. Malgrat aquesta trista foscor, la gent tirava endavant, convençuda que hi hauria un dia millor. No hi havia festivals, no hi havia concerts, però sí hi havia futbol i festes particulars amb gramola i Coca-Cola. Eren els famosos guateques. Celebràvem les festes majors amb grans embalats i grans orquestres. Cada any la festa major era millor que l'anterior, amb més i millors artistes. El Technicolor va vindre després de l'any 77, amb la democràcia i l'Estatut d'Autonomia. Som. Avui, però, tampoc tenim motius per estar contents. Sí, és veritat, vivim en democràcia, però tenim una crisi econòmica que no toca fons, taxes elevadíssimes d'atur, precarietat laboral, corrupció generalitzada, retallades que afecten a l'educació, a la sanitat, a necessitats bàsiques de cada vegada sectors més amplis de la nostra població i la contínua negació de la nostra dignitat com a poble i com a ciutadans. Serem. I malgrat tot això, seguim somiant, lluitant i participant amb esperança per un futur millor. És per això que esperem un demà millor, més lliure, més digne, més il·lusionador i més fred. I amb les paraules del gran poeta Miquel Martí i Pol, tots junts i
Posem-nos en peus altra vegada i que se senti la veu de tots solemnement i clara. Cridem qui som i que tothom ho escolti. I en acabat, que cadascú es vesteixi com bonament li plagui. I via fora, que tot està per fer i tot és possible. Veïns i veïnes, molt bona festa major, visca Sant Quirze del Vallès, visca Catalunya!
sacrificar la patria! Santa Eulàlia! Santa